So this is a hospital of São Paulo, modernista architecture. Unbelievable. La quarta és una parella de llangardaixos. Hi ha moltes gàrgoles amb cries, amb parelles. Hi ha la malaltia, sí, la possible mort, però també hi ha la possible curació, aquest possible reflorir de la salut. El jardí es planteja de tal manera, amb tal varietat de plantes, que durant tot l'any hi ha flors, olors i colors en aquest jardí. I això és d'una modernitat impressionant.